Doncs busquem ara reaccions a aquesta iniciativa que ha posat en marxa la Generalitat. Volem saber què en pensen des de la coordinadora de fundacions, promotores i gestores d'habitatge social de lloguer a Catalunya, que han impulsat prop de 10.000 pisos socials. Sergio Rodríguez és el secretari de la Junta Directiva de Cohabitac. Senyor Rodríguez, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Quina valoració en fan d'aquesta mesura que ahir anunciava el govern de la Generalitat? Doncs, a veure, nosaltres pensem que totes les mesures per donar compliment a la funció social de l'habitatge són bones. El que passa és que alhora són insuficients. Clar, és insuficient per la quantitat de pisos, no?, que podria posar. Evidentment, amb aquests 5 milions ja s'està parlant d'aquests 50-70 habitatges que evidentment ajudaran a alleugerir una mica la pressió que hi ha sobre la mesa d'emergència, però clarament és insuficient. Quines són les dades amb les que treballen? Tinc entès que hi ha 1.800 famílies a hores d'ara que estan pendents d'assignació, famílies que estan inscrites en aquesta mesa d'emergència i que han de rebre un pis de lloguer social. Clar, 1.800 famílies a dia d'avui amb la possibilitat potser de 50 o 70 pisos arreu de Catalunya d'aquí a 7 mesos, ja dona una idea de la dimensió de la mesura? Doncs sí, evidentment, la mesura és insuficient, però és necessària. És a dir, nosaltres pensem que en aquest tema de donar compliment a la funció social de l'habitatge, totes les iniciatives s'han d'anar posant en marxa. La llàstima és que potser només s'hagin arribat a acord la Generalitat amb alguns ajuntaments. Probablement s'hauria de fer a més zones, a més municipis on la demanda està tensionada i on les meses d'emergència tenen més pressió. On la demanda està més tensionada seria a Barcelona ciutat, no? A la capital. En aquest cas aquí no hi ha previsió de fer expropiacions i és on possiblement hi ha més persones en situació d'emergència habitacional? Efectivament. Els motius pels quals no es fa a Barcelona, evidentment els desconec. Sí que és cert que l'Ajuntament de Barcelona porta uns quants anys fent pressió als grans tenidors perquè els habitatges buits entrin a... Doncs tenim problemes per poder escoltar a Sergio Rodríguez, que és el secretari de la Junta Directiva de Cohabitac i que ens estava valorant aquesta mesura que ahir anunciava el govern de la Generalitat de que expropiarà pisos de grans tenidors per posar-los a mans de persones que necessiten un habitatge i que no el poden pagar als preus de mercat. En qualsevol cas, ha quedat clar el que ens deia, que aquesta mesura és benvinguda però és insuficient.